Bloc 4. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres. Jesús deia: ha arribat a vosaltres el regne de Déu. Evangeli de Sant Lluc, capítol 11, verset 20. En Jesús, Déu s'acosta als homes. En ell es fa present el regne de Déu. Ara, amb Jesús, humil i senzill, home entre els homes, arriba la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Evangeli de Sant Marc, capítol 1, verset 15. Jesús passà pel món fent el bé. Els fets i les paraules de Jesús, tota la seva vida, proclamen que amb ell ha arribat el regne de Déu. L'Església ens ensenya que Jesús, aquell que va recórrer Palestina, és el Fill del Déu viu, el nostre únic Senyor i Salvador. Els amics de Jesús veien que era un home com ells, però en les coses admirables que feia descobrien que era més important que els antics profetes i els reis famosos d'Israel, i es preguntaven: però qui és aquest home? Jesús anava de poble en poble anunciant la bona nova: el Senyor és enmig vostre i ve a salvar-vos. Molta gent, en veure les coses que feia Jesús, s'omplia d'alegria perquè amb les seves obres i paraules es complia la promesa de Déu d'enviar al seu poble el Messies, el Salvador. Jesús acollia els pobres, perdonava els qui havien pecat, a tots mostrava l'amor de Déu al seu Pare. S'acostava als leprosos, no li importava tocar-los i els curava. Es compadia davant el sofriment. Amb Jesús arribava a tothom la pau i l'amor com mai no havia passat. Tots, sorpresos, es deien: amb Jesús està arribant el regne de Déu? Jesús va preguntar un dia als seus deixebles: i vosaltres qui dieu que sóc? Simó Pere li respongué: vos sou el Messies, el Fill del Déu viu. Evangeli de Sant Mateu, capítol 16, versets del 15 al 16. Pare, us donem gràcies per Jesús, el nostre Salvador. Ell s'acosta a tothom qui pateix, el consola, guareix les seves ferides i alegra el seu cor. Ajudeu-nos perquè aprenguem a fer les coses que us agraden. Visitar i cuidar els ancians i malalts. Acompanyar els qui pateixen. Compartir amb els qui no tenen res. Com l'apòstol Pere diem: Senyor, només vos teniu paraules de vida eterna, nosaltres creiem que sou el Fill de Déu.
Jesús és el Fill únic de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles.